La resposta a l'escola d'adults no ha defraudat. Un any més, davant l'obertura de les matrícules, s'ha fet cua per poder-se apuntar a alguna de les opcions que es tenen ací. Una d'elles és la de l'ensenyament obligatori, l'equivalent a l'ESO. És el que està fent Fausto, que deixa els estudis a tercer de l'ESO. He vingut a apuntar-me a l'escola d'adults per treure'm el grau escolar. Un cas semblant al d'Iptisam, deixa els estudis i ara vol reprendre'ls. Para sacar el graduado de la ESO y hacerme carrera. Estaba en PCPI, yo dejé PCPI por tonterías y ahora como veo que tengo que sacar la carrera y todo, pues me estoy apuntando para ver mi futuro. També poden apuntar-se per fer l'examen d'accés a la universitat, com Elías, que vol estudiar farmàcia. He venido a apuntarme a la prueba de acceso a la universidad de... Voy a hacer farmacia. Entonces, como mi pueblo, yo soy de Villamarchant, en mi pueblo no hacen esto y me recomendaron venir aquí. Són una part de l'oferta educativa que dona l'EPA, però l'ensenyament és molt més ampli. Per als que volen iniciar-se, tenen el programa d'alfabetització, el de neolectors i educació bàsica. Oye, pues para aprender, porque si no la memoria pues se en va y por lo menos estem así y reunim en unes i altres y... Fem lo que tengamos, diuen que fem. Ya del año pasado ya estaba apuntado, lo que pasa es que no pude venir a las clases y este año pues voy a ver si puedo coger todo lo que es la clase entera. Más para un poquillo de ponerme al día, como si fuera al colegio otra vez, a todo. Lengua, valenciano, matemática, un repaso total de todo. Y bona part de la demanda es sobre els idiomes. L'anglès és un dels reclams de l'escola. Enguany s'imparteix el nivell avançat, ja que el bàsic i mitjà el cobreixen les aules de l'escola d'idiomes a la Pobla. Me vaig apuntar a anglès per a veure si me donen el títol per a la carrera, que ara en els graus es necessita el valencià, l'anglès per a que te donen el títol. A superior, sent que és una oportunitat que dona l'Ajuntament des de fa molt de temps i pense que n'hi ha que aprofitar-la. A l'EPA, l'ensenyament en valencià està des del nivell oral fins al mitjà. He vingut a apuntar-me a mitjà de valencià perquè l'any passat no pugui treure-me-lo i enguany a veure si aprofitem i puguem treure-lo. Jo he vingut a apuntar-me a valencià, a nivell mitjà, perquè no parle bé i enguany a veure si ja m'aproven. Des de la direcció de l'EPA es valora la bona acollida, que ha crescut encara més en els darrers anys. La gent necessita sobretot titulacions, perquè ara estan tots en l'atur i què passa? Que ara aprofiten aquest temps que estan parats per a el que no té el graduat treure's un graduat, el que té el graduat vol un accés a la universitat, el que té estudis necessita punts i necessita el valencià o l'anglès i tot això fa que ara en aquests dies vegeu ahí quina cua tenim i estem saturades però molt contentes. Fins el 21 l'horari per apuntar-se serà de vesprades de 7 a 9. Però més enllà d'esta data, estarà obert el període d'inscripcions. Luego, si tienes plaza, el día 28 tienes una reunión.